Necessites materials per jugar o fer activitats de lleure i educatives? Potser els tenim al Banc de Recursos del CAE. És un servei de préstec de materials i recursos educatius adreçat a escoles, entitats, professionals del lleure i també particulars. Un espai pensat per facilitar eines que ajudin a fer activitats més dinàmiques, participatives i enriquidores. Al Banc de Recursos hi trobaràs una gran varietat de jocs, materials educatius i propostes per a activitats de tota mena. Recursos que fomenten l'aprenentatge, la creativitat i el treball en equip a través del joc i l'experiència des d'una perspectiva lúdica. Tant si organitzes activitats amb infants, joves o persones adultes, aquí podràs trobar materials adaptats a diferents necessitats, edats i objectius educatius. Si vols descobrir tot el que hi pots trobar i donar un valor afegit a les teves activitats, vine al Banc de Recursos del CAE. Més de 70 propostes educatives al teu abast. T'hi esperem!